Hola, hola! Avui us explicaré com s'hi juga al joc de taula Postman, de Longi. Aquest és un joc d'observació i rapidesa per entre 2 i 6 jugadors i a partir d'uns 4 anys. L'objectiu d'aquest joc és ser el primer jugador que reparteixi tots els seus sobres més ràpid i aquest serà el guanyador. Com s'hi juga? Primer de tot, muntarem el tauler de joc, el qual permet múltiples combinacions. Mireu, pot ser així, o així, o així, com vulgueu. Segon, repartirem la mateixa quantitat de sobres per a cada jugador. I després barrejarem les cartes i col·locarem el piló de cartes cap per avall. Ara us explicaré quines cartes ens podem trobar, perquè hi ha diferents tipus de cartes amb diferents nivells de dificultat. Cartes amb el voltant verd, les més fàcils de totes. Aquí tenim que trobar la mateixa casa que apareix a la carta. Per exemple, per aquesta carta tenim que trobar aquesta casa al tauler, que és aquesta, i deixem el sobre. Cartes amb el voltant groc. Aquí tenim que trobar les cases que es poden relacionar amb aquests personatges. Per exemple, aquesta carta ens mostra el carter i aquí a baix posa oficina postal, post office. Doncs tenim que buscar ràpidament l'oficina postal i lliurar el sobre. Cartes amb el voltant blau. Tenim que trobar la casa que compleix les condicions que indica la carta. Per exemple, en aquesta carta tenim que trobar una casa marró, amb porta vermella i amb 4 finestres. Busquem, trobem i posem el sobre el més ràpid possible. Cartes amb el voltant marró. Aquí tenim que trobar les cases que compleixen les condicions que indica la carta. Hi ha més d'una casa que les compleix, per tant, podrem lliurar un sobre a cadascuna d'aquestes cases. A baix de la carta posa quantes solucions hi poden haver. Per exemple, per satisfer les condicions d'aquesta carta, tenim que trobar una casa de color groc i amb 5 finestres d'aquesta forma. I seria aquesta. Cartes amb el voltant vermell. Tenim que seguir les indicacions i trobar la casa que assenyala la fletxa vermella. Per exemple, en aquesta carta tenim que ubicar la casa que està assenyalada per aquesta fletxa i que es troba a 3 cases d'una casa igual a aquesta. I seria aquesta. Si juguem amb nens petits, podem utilitzar només les cartes verdes. És a dir, podem anar adaptant la dificultat del joc segons les cartes que utilitzem. Anirem fent així fins que un dels jugadors quedi sense sobres i aquest serà el guanyador. Observa, sigues el més ràpid i guanya! I això és tot el que cal saber per jugar a Postman. Espero que jugueu molt amb els amics, amb la família i ens veiem. Fins la propera. Adeu! Què és això?